I canviem completament de tema. Si a Cardeu ja hi ha pocs pisos de protecció oficial, els que fins ara s'estaven construint s'han aturat. Ha estat cosa novament de la crisi que ha fet tancar l'empresa que construïa els 22 pisos de protecció oficial al Torrell Llibre. I si ja s'acumulaven retards, atenció, perquè amb aquesta notícia les obres s'allargaran almenys 6 mesos més. Ara una notícia doncs, que no ens ha agradat gaire, però que s'ha de dir per tenir informat doncs, d'alguna manera doncs, que el tema de les... Per un costat, amb Adigsa anava treballant tot el tema dels 22 habitatges protegits, ja que Adigsa doncs, porta la gestió dels habitatges protegits, els que s'estan fent al Torrent Llibre, es anava treballant doncs, tranquil·lament, s'havien fins i tot passat doncs, ja les bases que més o menys s'han anat treballant al pla local d'habitatge, perquè ho tinguin en compte de cara a les bases que ens hauran de passar per aprovar, que regiran el concurs, però per altra banda, doncs, veient que les obres no avançaven gaire, hem trucat a la Generalitat, a l'Incasol, que serien els responsables dels que condueixen les obres, i es veu que l'empresa Popsa Construccions ha abandonat l'obra al·legant la necessitat de fer concurs de creditors. Pel que ens diu Incasol, això és la seva informació telefònica, s'està procedint a la rescissió del contracte amb aquesta empresa i liquidant l'obra feta, certificant. Així ho anunciava el regidor d'Urbanisme, Joan Masferrer, en el passat ple. La construcció dels 22 pisos de protecció oficial del Torrent Llibre es pot retardar com a mínim 6 mesos més. La raó, l'empresa que els estava construint des de l'estiu de l'any passat ha fet suspensió de pagaments. L'Ajuntament i Adigsa estaven ja preparant el concurs per adjudicar les vivendes, de fet, les primeres vivendes protegides del municipi. Ara, però, sembla que el concurs no serà fins a principis de 2010. Tot depèn de que la Generalitat trobi una altra empresa constructora disposada a fer-se càrrec d'una obra a mig fer.